Hola, amants de l'art digital. The Intruder, de Natalie Bokken, es basa en la narració de Jorge Luis Borges, La intrusa, del llibre A l'informe de Brody, del 1970, explicada, però, en una sèrie de 10 jocs. És la història de dos germans, Christian, el primogènit, i Eduardo, el segon, que estan enamorats de la mateixa dona, la Juliana, i que busquen la manera de compartir-la, fent-la la seva criada, la seva amant, sortejant-la, venent-la, etc. L'enfrontament només suposa l'increment del sentiment que tots dos tenen que la noia els pertany. Christian acaba per matar la Juliana per tal que els dos germans puguin viure novament en pau. La sèrie de jocs, la majoria violents, que serveixen de material visual i de material escrit, animen la lectura en veu alta d'una dona amb un clar accent espanyol. Amb aquesta obra, Bokken aconsegueix combinar l'esperit competitiu dels videojocs amb la competitivitat malaltissa dels adults per l'amor d'una dona. Formalment, l'obra s'articula com un seguit de jocs d'ordinador, Quick Draw o Pong, en els quals la interactivitat actua amb l'objectiu no pas d'aconseguir punts, sinó d'analitzar la narració de la història per a la qual no hi ha finals diferents. El desenllaç està escrit. No és un joc, tot i que ho sembla. És una obra de net art, lúdica i satírica, que pren l'estètica de joc interactiu. Els punts, en cas d'haver-n'hi, no ens ajudaran a salvar el personatge de la dona, no protagonista, de la història de Borges. El transcurs de la història té com a desencadenant l'acció dels jocs, mitjançant la violència contínua i irònica dels dos protagonistes, que estan caracteritzats com personatges de videojoc, mentre que la de la dona ja està com a subjecte objectualitzat, com a trofeu, com a presa, com a joguina. The Intruder és una relectura ciber i feminista d'un dels nombrosos relats amb trames de masclisme i de violència. Només una apropiació descontextualitzadora permet veure amb ulls d'astorament el que està normalitzat mitjançant una violència estructural o legitimat mitjançant la ficció. L'obra combina, d'una banda, la crítica feminista més profunda a les històries que marquen l'inconscient col·lectiu i a les indústries dels jocs d'ordinador i, de l'altra, l'ús crític de la xarxa per a la pràctica artística feminista. En aquesta obra es fan al·lusions als primers videojocs, com Pong o Space Invaders, que semblen no tenir res a veure amb la narrativa. En el cas del vell joc de tennis de taula, se substitueix la pilota per una figura femenina bastament pixelada que rep els cops de la paleta, en clara al·lusió al maltractament a la qual la protagonista del conte és sotmesa pels dos germans, que la consideren més una cosa que una persona. El jugador assumeix aquest rol de castigador masclista. Com a fons sonor, una veu llegeix la traducció, hi ha una versió en anglès i una en francès, de certs passatges del text de Borges. En altres escenes, els personatges recorren carrers, entren als bordells i veuen com arriben naus extraterrestres. Així, l'obra escenifica la història entre la representació i la producció a partir dels senzills i ja històrics, per pioners, videojocs. El rol dels tres personatges no planteja cap negociació. Si els germans són vaquers que es disparen, la dona serà la recompensa. Si juguen, ella serà la pilota. Si demarquen un territori, ella serà el camp de batalla. Si ambdós apunten amb una arma des d'un helicòpter, ella serà la diana. L'internauta és convidat a agafar els mots que cauen, a destruir naus espacials, a bescanviar una dona en una partida de ping-pong, a jugar a futbol, a participar en un duel de cowboys.
Tampoc hi ha negociació possible en el paper de l'interactor. No hi ha premi. Amb la seva destresa no aconseguirà punts, sinó produir el propi discurs que origina l'obra. Les paraules escrites o pronunciades en off de l'artista, que no només expliquen el relat, sinó que apareixen com el veritable premi del joc. Ade Intriuda no es llegeix una història, sinó que es produeix una història i en aquest procés el jugador no és innocent. Intervé com a agent actiu en l'acció del conte que ara està fragmentat subtilment, només en aparença, atès que el desencadenant final és el mateix que en la història original. Davant l'objectualització camuflada d'amor de la dona i la impossible negociació entre els germans, només hi ha una opció per a ells: matar-la. Així tindran un nou vincle que els uneixi: la dona sacrificada i l'obligació d'oblidar-la. Les modificacions introduïdes per Buchen permeten que el jugador assumeixi alternativament el rol masculí i femení dels protagonistes i que guanyi bandes sonores en lloc de punts. Però a la subversió de la identificació del jugador amb el personatge i a la subversió de la noció de premi s'hi sumen d'altres de més radicals relacionades amb la violència gratuïta, component indispensable de l'oci electrònic, i amb el fracàs, que resulta antiètic en qualsevol competició. Les normes del joc determinen d'entrada que només hi pot haver un final possible: la derrota. En combinar literatura i joc, Buchen tendeix un pont entre l'art i la cultura popular o de masses i alhora subratlla les diferències entre ambdues. Hi ha, sens dubte, una posició que podria dir-se política en la qual, a través del joc interactiu, es qüestionen valors i es destaquen virtuts de les expressions artístiques contemporànies.